Molt bé, bon dia a tots. En primer terme, a la reunió d'aquest matí de govern hem aprovat una declaració institucional del govern de la Generalitat en relació a la paga de fam dels presos polítics, que diu el següent: el govern de la Generalitat expressa la seva solidaritat absoluta amb els presos polítics que han començat una vaga de fam per denunciar l'estratègia de bloqueig que el Tribunal Constitucional manté des de fa un any davant dels recursos d'empara presentats contra la seva presó provisional. El Tribunal Constitucional ha d'actuar com a garant i protector dels drets fonamentals. El dret a un procés sense dilacions indegudes és un dret fonamental. És per això que el Tribunal Constitucional ha de garantir que s'aplica un tracte just i imparcial que no impedeixi les garanties processals i els drets dels presos i preses polítiques en una situació extrema com és la privació de llibertat. Les vulneracions del Conveni Europeu de Drets Humans i del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics han estat constants des que es va imposar una presó provisional incomprensible als dos presidents de les entitats cíviques sobiranistes el 16 d'octubre de 2017. Des d'aleshores, aquestes vulneracions s'han anat succeint tant des del Tribunal Suprem com des de l'Audiència Nacional. Ningú no demana un tracte de favor, tot el contrari. Demanem que tots els tribunals de justícia de l'Estat actuïn sempre d'acord amb el Conveni Europeu de Drets Humans, que és la seva obligació. No podem acceptar la vulneració del dret a la llibertat, el dret a la tutela judicial efectiva i a la presumpció d'innocència, el dret a la participació política i del dret al jutge ordinari predeterminat per la llei. Parlem d'un tribunal constitucional que, quan és requerit pel govern espanyol, es reuneix amb caràcter d'urgència el cap de setmana per suspendre acords del Parlament de Catalunya en qüestió de poques hores. Jordi Sánchez, Jordi Turull, Joaquim Forn i Josep Rull han decidit emprendre una de les formes de protesta més dures, dignes i coratjoses que ofereix la no violència, una vaga de fam indefinida. Tot el govern se solidaritza amb els presos polítics en vaga de fam, així com amb la resta de presos i preses polítiques
que veuen vulnerats el seu dret a defensa i el dret d'empara corresponent. Aquesta declaració institucional és també una manera de fer d'altaveu d'aquesta lluita que precisament per la seva situació d'empresonament no és visible fora dels murs de la presó. No defallirem en la lluita dels seus drets, que són els nostres drets, i la seva llibertat, que és la nostra llibertat. Palau de la Generalitat, dimarts 4 de desembre de 2018. Per la resta de temes que s'han vist avui a la reunió del govern de l'executiu d'aquest matí, en primer terme el govern ha acordat atorgar les medalles d'or de la Generalitat del 2018. L'any passat aquestes medalles no es van atorgar, com a màxim se'n poden donar 3 i s'ha decidit doncs atorgar-ne 3 aquest any. La primera de les medalles d'or de la Generalitat és per la presidenta Carme Forcadell i Lluís. La Generalitat vol honorar una de les referents en la defensa de les llibertats fonamentals i el parlamentarisme i en l'activisme a favor dels drets humans, la llengua catalana i la igualtat efectiva de gènere. Carme Forcadell i Lluís va néixer a Xerta l'any 1955. És llicenciada en Filosofia i en Ciències de la Comunicació per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat catedràtica d'ensenyament secundari. Ha participat en nombroses entitats i associacions, entre les quals destaca l'Assemblea Nacional Catalana, entitat que va presidir des de l'any 2012 fins al 2015. En l'àmbit polític, va iniciar la seva activitat a l'Ajuntament de Sabadell, on va ser regidora durant 4 anys. L'any 2015 va obtenir l'escó de diputada al Parlament de Catalunya a les eleccions del 27 de setembre per la coalició Junts pel Sí. I el 26 d'octubre d'aquell any va ser elegida presidenta de la 11a legislatura. La presidència de Forcadell es va caracteritzar per l'impuls de la transparència del Parlament, per prevenir-hi la corrupció, per la defensa de la igualtat efectiva de dones i homes, per l'atenció a situacions d'emergències socials derivades de la crisi econòmica i pel suport actiu a la reforma horària a favor d'uns usos del temps més eficients i saludables. La defensa de la sobirania del Parlament i dels drets de les diputades i els diputats va comportar a la presidenta i altres membres de la mesa diverses querelles penals. La presidenta va ingressar a presó el 10 de novembre i va obtenir la llibertat condicional el dia següent. A les eleccions del 21 de desembre del 2017 fou reelegida diputada al Parlament de Catalunya. Des del 23 de març de 2018 pateix presó preventiva i s'enfronta a acusacions de delicte per rebel·lió i sedició amb peticions fins a 17 anys de presó per haver defensat els drets i les llibertats de les diputades i dels diputats del Parlament de Catalunya. La segona medalla d'or de la Generalitat de Catalunya és pel doctor Carles Viver i Pissunyer. Amb la concessió de la medalla d'or al doctor Carles Viver i Pissunyer, la Generalitat de Catalunya vol honorar un dels referents del dret i la magistratura del nostre país i amb un clar prestigi internacional. És un jurista que ha ocupat posicions de màxima responsabilitat en l'àmbit de la justícia i ha demostrat un gran compromís amb la democràcia, els drets polítics, civils i socials i les lleis enteses com a eina al servei de la ciutadania. Carles Viver i Pissunyer va néixer a Terrassa l'any 1949. És llicenciat i doctor en dret per la Universitat de Barcelona. Entre els llocs de responsabilitat institucional destaca la direcció de l'Institut d'Estudis Autonòmics de la Generalitat de Catalunya entre el 2004 i el 2017, la presidència del Consell Assessor per a la Transició Nacional 2013 a 2016, el Comissionat per a la Transició Nacional 2015 i membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans des del 2012 fins a l'actualitat. En el camp del dret i la magistratura, Viver i Pissunyer ha estat vicepresident del Tribunal Constitucional, magistrat del Tribunal Constitucional d'Andorra i membre de la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat de Catalunya. En l'àmbit acadèmic, Viver i Pissunyer ha estat catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat Pompeu Fabra, membre de la comissió que va crear la Universitat Pompeu Fabra i primer degà de la Facultat de Dret. Carles Viver i Pissunyer és autor de 7 llibres sobre l'organització territorial, la Constitució i els conflictes de competències institucionals. Ha rebut diverses distincions, a més d'aquesta, com són el Premi de Justícia de la Generalitat de Catalunya l'any 2002, la Creu de Sant Jordi l'any 2003, la Gran Creu Isabel la Catòlica el 2004 i l'Ordre de Mèrit Constitucional el 2005. Finalment, la tercera medalla d'honor de la Generalitat és per RCR Arquitectes. Amb la concessió de la medalla d'or a RCR Arquitectes, la Generalitat vol honorar
un estudi de referència de l'arquitectura catalana amb projecció internacional i gran prestigi. Amb l'impuls i el lideratge de les arquitectes Rafael Aranda, Carme Pigem i Ramon Vilalta, aquest estudi ha estat distingit pels principals guardons i reconeixements arquitectònics d'àmbit mundial i és considerat un dels agents puntents internacionalment. L'estudi RCR Arquitectes fou creat el 1987 a la ciutat d'Olot. Ha impulsat una obra arquitectònica que presenta d'una manera especialment acurada la relació i la integració d'edificis amb el paisatge i el seu entorn, la qual cosa ha acabat marcant el seu estil propi que el fa reconeixible arreu del món. RCR Arquitectes ha obtingut nombrosos guardons a tot el món, el més prestigiós dels quals, a escala internacional, és el Premi Pritzker, que el van obtenir l'any passat, el 2017. L'any 2005 van rebre el Premi Nacional de Cultura en Arquitectura de la Generalitat de Catalunya el 2005. En un primer moment, les actuacions fetes en el seu entorn més immediat, la Garrotxa, va causar impressió a la societat i al sector arquitectònic i artístic. En són exemples el pavelló d'accés de la Fageda d'en Jordà o els acabaments esportius del Parc Fluvial Tossols-Bàcil. Altres intervencions fetes a la Garrotxa són el Parc de la Pedra Tosca de les Preses o l'hotel-restaurant Les Cols d'Olot. Però l'estudi ja fa molts anys que va trencar fronteres a nivell internacional, doncs destaquen l'edifici Morava de Dubai o la Mediateca a la ciutat belga de Gant. Aranda, Pigem i Vilalta van constituir el 2012 també una fundació RCR Bunca amb la finalitat d'estimular la valoració arquitectònica i el paisatge en la societat. La fundació també té per objecte custodiar i difondre el fons material i documental de l'Espai Barberí, que és una antiga foneria d'Olot rehabilitada i on s'imparteixen cursos d'arquitectura i paisatge. En segon punt, el govern ha aprovat el decret pel qual s'otorguen els Premis Nacionals de Comunicació 2018. En concret, en la categoria de ràdio, el jurat ha premiat el magazín La Competència de RAC1, un programa diari d'humor, líder absolut en la seva franja horària des de fa més de 5 anys. N'ha valorat la combinació de l'actualitat del dia i una mirada irònica i crítica conduït amb agilitat i creativitat. Segon, el Canal 324 ha estat premiat en la categoria de televisió per haver aconseguit al llarg de 15 anys ser un canal de referència informativa imprescindible gràcies a la feina dels seus professionals i a un treball d'equip internacionalment reconegut i acreditat. Tercer, pel que fa a la categoria de premsa, el jurat ha reconegut el fotoperiodista Toni Soriano per la seva llarga trajectòria, que ha obtingut nombrosos premis internacionals per la seva obra fotogràfica i que des del 2001 és també fotògraf del National Geographic Society. En la categoria de mitjans d'arrel digital, el jurat ha premiat el diari Núvol per la seva iniciativa de mirada àmplia i oberta sobre el panorama cultural a Catalunya. El jurat ha considerat que es tracta d'una oferta de gran qualitat i que aborda tots els àmbits que no acostumen a ser presents en mitjans de comunicació. Cinquè, el jurat ha reconegut Wallapop en la categoria de publicitat. Es tracta d'una iniciativa catalana que ha transformat el sector publicitari dels classificats i ha esdevingut un dels mitjans digitals de publicitat de productes de segona mà de referència a Catalunya i al món. I sisè, Corissa Media Group ha estat premiat de la categoria de comunicació de proximitat. Es tracta d'una iniciativa multimèdia de la comarca del Ripollès, fundada l'any 1989, exemple de comunicació de proximitat de qualitat que integra les diferents branques de comunicació, Ràdio Ripoll, Televisió del Ripollès, Setmanari El Ripollès i portal elripollèsdigital.cat. Des del 2010 convoquen també els Premis Ripollès Líders i Ripollès de l'any. I finalment, el jurat ha decidit, a més, atorgar una menció d'honor a la periodista Pepi Rafael Durany per la seva llarga trajectòria en el món de la comunicació local i el seu esforç per preservar el patrimoni audiovisual de Ràdio Televisió al Clot Sant Martí mitjançant la digitalització dels seus arxius. El lliurament d'aquests guardons tindrà lloc el proper 10 de desembre en un acte presidit pel president de la Generalitat, molt honorable Quim Torra, aquí al Palau de la Generalitat. Els Premis Nacionals de Comunicació es van crear l'any 1999 amb motiu dels 75 anys de naixement de les primeres emissions regulars de ràdio a Catalunya.
L'objectiu dels guardons és reconèixer les aportacions més rellevants en el canvi de la comunicació, en el camp de la comunicació a Catalunya i en llengua catalana, tant si han estat realitzades per professionals com per qualsevol entitat pública o privada durant l'any anterior. El govern d'avui, a més, ha aprovat el Pla d'Estalvi i Eficiència Energètica als edificis i equipaments de la Generalitat de Catalunya 2018-2022. L'objectiu és assolir el màxim nivell d'estalvi, d'eficiència energètica i d'ús d'energies renovables als edificis i als equipaments de la Generalitat i tot el seu sector públic, així com modernitzar-ne les instal·lacions. Cal recordar que el govern ja va aprovar el Pacte Nacional per a la Transició Energètica de Catalunya per avançar cap a un model d'energia neta basat en l'eficiència energètica i les energies renovables. Des del govern creiem que hem de liderar aquesta transició energètica i som conscients de la necessitat que donem un bon exemple en aquest sentit optimitzant el consum i l'energia i la generació d'energia a partir d'energies renovables en edificis i equipaments públics. Així, entre les mesures del pla que s'ha aprovat avui, en destacaria la instal·lació de centrals de producció solar fotovoltaica en règim d'autoconsum als edificis de la Generalitat, en què sigui possible, la renovació de la flota de vehicles de la Generalitat per vehicles elèctrics i la instal·lació de 200 punts de recàrrega per a aquest tipus de vehicle. Amb aquest pla es preveu obtenir un estalvi de consum d'energia i emissions d'efecte hivernacle de gairebé el 8% entre el període 2018 i 2022. Aquest estalvi de consum produirà també una reducció estimada del 5,5% en la factura d'energia de la Generalitat de Catalunya i generarà una inversió mínima en millores d'eficiència energètica de 47 milions i mig en el mateix període, provinent prioritàriament dels recursos econòmics privats de les empreses de serveis energètiques. A més, comportarà la renovació i modernització de les instal·lacions energètiques dels edificis i equipaments de la Generalitat que s'entreguin a l'acord de govern i el suport a la creació d'un mercat de serveis d'eficiència energètica. En el cas d'edificis nous, promoguts pel Govern de la Generalitat de Catalunya o grans rehabilitacions, l'acord preveu que els edificis hagin de ser de consum gairebé zero, segons la nomenclatura europea, el Nearly Zero Energy Buildings, i l'obligatorietat d'instal·lar-hi energia solar fotovoltaica i infraestructura de recàrrega de vehicles elèctrics. Aquesta és una tasca per la qual hi està implicat tot el govern i és per això que, a més de l'acord, també s'inclou la creació d'una comissió interdepartamental com a òrgan de governança d'aquest pla, sota la coordinació i l'impuls de l'ICAEN, de l'Institut Català d'Energia, que depèn del Departament d'Empresa i Coneixement. El govern també ha aprovat la modificació de la llei de l'Autoritat Catalana de la Competència. En aquest sentit, el govern ha aprovat fer avui la memòria preliminar d'aquest avantprojecte de llei, que ha de servir per reforçar la independència de l'ACO, de l'Agència de l'Autoritat Catalana de la Competència. El canvi més rellevant és en la naturalesa jurídica d'aquest òrgan, per tal que passi de ser un organisme autònom a una institució de dret públic i que el seu control exerceixi el Parlament. D'aquesta manera, se la dota de més independència d'acord amb la seva consideració legal actual d'organisme autònom. A més, se li atribueixen funcions d'inspecció que fins ara no disposava. També es dota l'organisme de capacitat per aprovar la seva relació de llocs de treball i la possibilitat de convocar proves selectives per a l'accés a la condició del personal funcionari o laboral. A més, el govern, després d'aquesta modificació, no tindrà capacitat per cessar el director general, que tindrà un mandat de 6 anys no renovable. Recordem que l'Autoritat Catalana de la Competència té assignades en exclusiva, d'acord amb l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, les funcions en promoció i defensa de la competència. El govern impulsarà una consulta pública sobre la taula social del canvi climàtic. El govern, a partir d'avui, posarà consulta pública prèvia a un projecte de decret sobre la taula social del canvi climàtic. Entre d'altres qüestions, aquest decret haurà de garantir que en la composició de la taula hi hagi membres escollits entre les entitats i les associacions més representatives de l'administració local, de l'àmbit de la recerca, empresarial, professional, veïnal, sindical, ambiental i econòmic de Catalunya. Aquesta taula canalitzarà la participació, la informació i la consulta a les entitats i organitzacions més representatives del teixit social, econòmic, ambiental de Catalunya sobre les polítiques climàtiques. Entre les funcions de la taula
Hi ha la de formular propostes d'actuacions en matèries de polítiques climàtiques. També la d'analitzar i formular propostes sobre la planificació climàtica i sobre els marcs estratègics de mitigació i adaptació i en la matèria de pressupostos de carboni. La taula, recordar que la taula del canvi climàtic, la taula social del canvi climàtic, estava prevista ja a la llei del canvi climàtic en el seu article 31. El govern també porta a consulta pública la modificació del decret de les entitats esportives de Catalunya. Aquesta és una petició que prové del sector amb el qual s'hi ha estat treballant de manera constant des de fa temps, tant per la part de la Unió de Federacions Esportives com dels propis clubs. La modificació té per objecte donar llibertat a les entitats esportives per si determinen en el si de la pròpia entitat la necessitat de professionalitzar les seves direccions o les seves presidències. L'actual decret això no ho permet o impedeix de manera pràctica i, per tant, el que farà la Generalitat a través de la modificació del decret i després d'un procés de consulta pública en la que s'ha de copsar l'opinió del sector és permetre en cada un dels casos doncs, que la pròpia entitat decideixi com ha de formalitzar la direcció o la presidència del seu propi club. El Departament de Salut es reestructura amb la creació d'una nova direcció general i avui s'ha aprovat doncs, el nou decret d'estructura del Departament de Salut. Amb l'objectiu prioritari de reformar les polítiques del departament en matèria d'ordenació i de desenvolupament professional. L'execució de les polítiques de salut es farà a partir d'ara des de la nova Direcció General de Professionals de Salut, així com també les qüestions relacionades amb la direcció de les polítiques en l'àmbit de l'ordenació professional, en la formació en matèria de salut i el manteniment de la millora de les competències professionals. Així mateix tindrà les funcions d'autoritat sanitària corresponents a l'acreditació i certificació de professionals sanitaris i de les activitats de formació que aquest duguin a terme. La resta d'unitats del departament s'organitzaran amb les mateixes funcions i estructures que tenen actualment. A més, el president també ha informat el govern de la modificació del decret d'àmbits de competències del departament, dels diferents departaments de la Generalitat de Catalunya. Es tracten de modificacions que s'han fet sobre el decret 1/2018 del 19 de maig, de creació, denominació i determinació de l'àmbit de competència dels departaments de la Generalitat de Catalunya. En primer lloc, destacar que el Departament d'Ensenyament passa a denominar-se Departament d'Educació en coherència amb la terminologia que s'utilitza a la Llei d'Educació de Catalunya. Així mateix, s'adapta a la terminologia internacional i acadèmica més utilitzada, ja que és el que remet a una concepció més moderna de les polítiques educatives, les quals, més enllà de l'adquisició de coneixements acadèmics, i ens parlen de la necessitat de tenir una visió integral de l'educació. La finalitat principal és formar ciutadans lliures i compromesos preparats per fer front als reptes d'una societat tan canviant i complexa com la del segle XXI. En segon lloc, el Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència assumeix les competències en el foment de la pau, que actualment les tenia el Departament de Justícia, i finalment s'han fet adaptacions terminològiques que s'haurien d'haver fet fa temps i que no s'havien fet. S'incorpora el terme mobilitat dins les competències de transport del Departament de Territori i Sostenibilitat. També es modifica el terme reinserció per rehabilitació dins de la competència dels serveis penitenciaris, la rehabilitació i la justícia juvenil del Departament de Justícia i es modifica el terme disminució per discapacitat en les competències de les polítiques de les persones amb discapacitat i dependència del Departament de Treball, Afers Socials i Família. Finalment, hi ha un nomenament. El govern ha acordat nomenar Eric Hauck, delegat del govern de la Generalitat a Balcans. Es tracta de la restitució de la mateixa persona i amb la voluntat de reobrir la delegació del govern dels Balcans a la ciutat de Zagreb. I fins aquí els principals acords adoptats per avui al govern. Sí, bon dia, portaveu, des d'aquí les cabines de ràdio. Em voldria saber si el govern, més enllà d'aquesta declaració institucional que acaben de fer pública, té previst participar en alguna de les accions de suport que s'estan preparant de suport a la vaga de fam dels presos. Sí, gràcies, perdona. És que fa molta calor aquesta sala. Perdó, aquesta tarda
El que són accions de suport o accions d'altaveu a la vaga de fam de quatre dels presos polítics, que han iniciat dos el dissabte i dos avui mateix. Hi haurà una roda de premsa aquesta tarda, el que són diferents accions es coordinen des de la societat civil, des de l'entitat o des del grup Prou Hostatges, que faran una roda de premsa aquesta tarda. A partir d'aquest grup que l'impulsa la societat civil, en la qual està oberta a partits polítics, a institucions i a entitats socials del país, es farà una presentació i individualment, no com a institució, però individualment, doncs, cadascú de nosaltres, els diputats, alcaldes i persones sense càrrec polític, diguem-ne, doncs hi aniran decidint a quines d'aquestes accions se sumen o no. Al nostre entendre, doncs, hi haurà aquestes primeres accions que es presentaran i anirà evolucionant a mesura que vagin passant els dies. Si hi ha una de les accions, perquè s'ha anat parlant, està al voltant del 6 de desembre, i alguns diputats i alguns membres del govern ja han estat parlant de la possibilitat de sumar-s'hi, i suposo que entre aquesta tarda i demà s'acabaran de concretar els detalls. Portaveu, i aquesta manifestació que s'ha anunciat avui davant de les portes del Suprem pel 15 de desembre, el govern s'hi afegirà? També li voldria demanar sobre la querella que ha presentat el president de la Generalitat contra el candidat de Ciutadans d'Andalusia per injúries i calúmnies, pel que va dir sobre Quim Torra en el debat de Canal Sur. Dedueixo que el govern s'ha esperat després de les eleccions per presentar-la, per no interferir, entenc. I també sobre el fenomen de Vox i l'arribada a Catalunya, les causes, si considera el govern que el procés ha afavorit d'alguna manera el procés sobiranista que hagi aparegut aquest fenomen, i si creu que, com vaticina el líder del partit, s'acabarà implantant també a Catalunya. Sí, gràcies. La manifestació del 15 de desembre no n'hem parlat a nivell de govern avui, però sí que ens consta que a nivell de grups parlamentaris i a nivell de partits s'ha estat parlant i que s'està valorant. Em sembla que hi ha diferents partits polítics que ja han dit que ja hi participarien, però a nivell de govern no hem pres cap decisió, no estaven a l'ordre del dia d'avui. Respecte a la denúncia, el president Torra en el seu moment ja ho va expressar d'aquesta manera. A nosaltres ens ha causat certa sorpresa la omnipresència de Catalunya a unes eleccions a Andalusia, i per tant el que no hem volgut en cap cas era distorsionar, de fet no hauríem volgut ser protagonistes, però distorsionar-la, i per tant no hem volgut que després es pugui fer servir electoralment cap a un costat o cap a l'altre, cap a cap d'ells, decisions. Dit això, és evident que les injúries o actes que puguin ser constitutius de delicte els anirem perseguint. No hem tingut massa èxit fins ara, ni amb el president Puigdemont en el seu cas, com el president Torra, però ho seguirem denunciant. Respecte al creixement de Vox i l'entrada en el Parlament andalús, nosaltres fa molt de temps que alertem d'aquestes situacions. Nosaltres ho hem viscut i ho hem viscut de primera mà. Vox és qui lidera, doncs, el cas en el jutjat 13 des de fa un any i mig, el cas que va portar, doncs, que detinguessin a companys nostres i que és l'origen també de la causa que ara s'està instruint en el Suprem. El Suprem va agafant, doncs, peces d'aquesta causa. Hem estat alertant durant tot aquest temps d'aquesta situació, mentre altres forces polítiques han estat homologant la presència de Vox, perquè en aquell moment, doncs, suposo que no els hi corria perill la seva cadira. Per tant, sorpresa, bueno, una mica de sorpresa per tots sí, però és que la presència de Vox o la presència d'aspectes de l'extrema dreta ja l'hem anat veient, tant en diferents parts de l'estat espanyol com a la societat, i ningú fins ara s'ha alertat. Ningú s'ha alertat perquè, en lloc de fer com en altres països europeus, de fer un cordó sanitari contra l'extrema dreta, sembla que alguns han decidit fer un cordó sanitari contra la democràcia, contra els drets, contra la llibertat, i decidir manifestar-se al costat de qui ara fa encara d'ensurt perquè han entrat en el Parlament andalús. Sí, consellera, tenim alguna notificació de forma oficial o no tan oficial d'aquesta possible reunió o no possible entre
el president Torra i Pedro Sánchez, donat que està com amarrancat en diverses ofertes i propostes? Ni oficial ni no oficial. No, nosaltres no hem rebut cap oferta, no hem rebut cap comunicació i no hem rebut cap ni trucada ni escrit. Sí, sí que semblen, encara aquí, sí, sí. En tot cas, els, sembla que els CDRs estan organitzant precisament algunes protestes, algunes accions aturades de país de cara al 20 i al 21 de desembre, coincidint en teoria amb aquesta celebració del Consell de Ministres a Catalunya. Volia saber si el govern té algun posicionament davant d'aquesta possible nova onada de mobilitzacions al carrer i si des d'interior es pensa prendre alguna mesura concreta per garantir l'arribada i celebració d'aquest Consell de Ministres aquí. Crec que hi ha una percepció que va molt més enllà dels CDRs sobre el fet de que el Consell de Ministres decideixi reunir-se a Barcelona o decideixi fer, sense haver passat de les paraules als fets, després de més de 6 mesos de govern, i de fer-ho especialment el 21 de desembre. Crec que hi ha gent que pertany als CDRs que se sent així, gent que no pertany als CDRs que se sent així. Hi ha percepció en diferents àmbits de la societat catalana que venir a fer aquesta reunió un 21 de desembre té un punt de provocació. Té un punt de provocació, sobretot quan no s'ha començat a avançar en res, té un punt de provocació quan és el dia de les, quan farà un any de les eleccions al Parlament de Catalunya, unes eleccions que va guanyar l'independentisme, però que des del mateix independentisme doncs, ha estat denunciant reiteradament la no aplicació dels resultats, la no aplicació dels resultats amb la intervenció del jutge Llarena quan hi ha hagut voluntat de fer debats d'investidura, la no aplicació dels resultats quan tenim una quarta part dels diputats independentistes que o bé no han pogut exercir la seva funció com a representants del poble o que quan la fan coaccionats perquè estan investigats o amenaçats per l'Estat. Doncs bueno, en aquest context decideixen fer un Consell de Ministres a Barcelona i sobretot sense haver fet cap pas endavant després d'haver estat parlant de diàleg, després d'haver estat parlant de solució política al que és un conflicte polític. Aleshores, en aquesta situació doncs és el que hi ha moltes maneres en què s'està expressant la ciutadania a Catalunya. La ciutadania a Catalunya encara té dret a protestar i per tant nosaltres també protegirem el dret a que la gent protesti. Jo tornant encara a les andaluses, no sé què li sembla que l'encara presidenta Susana Díaz digui que ha tret un mal resultat per culpa de Catalunya perquè no n'ha parlat prou i també alguns dirigents doncs, que diuen que l'ascens de Vox és precisament per l'independentisme català. Sí, jo crec que això sona molt a no voler assumir les pròpies responsabilitats. És a dir, nosaltres no participàvem a les eleccions a Andalusia. Aleshores, que l'independentisme no assumeixi el seu rol en unes eleccions a les que evidentment no està participant, em sembla de molt mal perdedor. Aquí hi ha alguns que s'han presentat, amb uns els hi ha anat millor i amb uns altres els hi ha anat pitjor. En aquells que els hi ha anat pitjor, que reflexionin per què els hi van malament les coses. I per què... Però és un tema intern d'ells. La senyora Susana Díaz, la presidenta Díaz, ha fet la campanya que ella ha cregut i no li ha anat com li havia d'haver anat. Que no busqui en tercers responsabilitat, que expliqui, que reflexionin perquè la gent no l'ha votat tant com ella creia, perquè expliqui que reflexionin també perquè hi ha hagut un gran absentisme a l'hora de participar en aquestes eleccions, si té a veure amb posicionaments del seu partit o amb possibles casos d'irregularitats en els governs anteriors, però és que anar a buscar la responsabilitat a tercers, mira, aquí tots fem campanya electoral i tots som responsables dels nostres resultats, i com a molt pots queixar d'aquelles interferències per part de l'Estat que et tinguis empresonat o a l'exili els teus líders, però acusar del que està passant en un altre territori que no està participant a les eleccions, home, si tota l'anàlisi que faran de les eleccions andaluses és aquest, és bastant preocupant. Sí, sí. Jo li vull preguntar sobre el tema dels pressupostos. Aquesta tarda sí. Hi ha una reunió del govern, de la vicepresidència del govern amb els socialistes, n'hi va haver una amb els comuns, el govern no ha presentat encara el pressupost en el Parlament de Catalunya. Li pregunto dues coses, a veure com està la situació ara, a principis de desembre, i quin és l'acord que pot pactar o que pot arribar a pactar
el govern de Catalunya amb els socialistes, donat que hi ha el pressupost també del govern espanyol penjant i també pendent de si hi ha una aprovació per part dels grups del PDeCAT i d'Esquerra Republicana de Catalunya. La pregunta és com està la situació en aquests moments dels pressupostos i què n'esperen aquesta tarda amb els socialistes. Gràcies. Sí, des de la vicepresidència del govern i des del propi vicepresident Pere Aragonès es farà una ronda de contactes amb tots els partits, amb tots els grups parlamentaris. Es va iniciar amb el grup dels comuns la setmana passada. La previsió és que hi hagi una segona reunió amb el grup dels comuns la setmana vinent. Es van posar propostes sobre la taula i des de les dues bandes, des dels dos costats, doncs s'estan analitzant les propostes d'uns, les propostes d'uns altres. Per tant, s'ha iniciat la feina i aquesta esperem que tingui continuïtat la setmana vinent. I a la reunió amb els partits dels socialistes, que crec que és aquesta tarda, si no vaig errada, doncs està marcada en la mateixa que es farà una ronda amb totes les altres forces polítiques del Parlament de Catalunya, perquè entenem que s'ha de fer, entenem que s'ha de socialitzar la informació. Home, ja suposo que el vicepresident ja donarà explicacions aquesta tarda de com ha anat la reunió, però diguem-ne que la predisposició no és la mateixa, crec, que amb la que ens hi vam trobar la setmana passada, però aquesta ronda entenem que s'ha de fer amb tothom i per tant s'està fent impulsada pel Departament de la Vicepresidència. Els comuns els hi han demanat en el govern de la Generalitat que digui en el PDeCAT i Esquerra Republicana que aprovi el pressupost general de l'Estat, el pressupost del govern espanyol. Per tant, la causa-efecte, quin causa-efecte pot tenir tot plegat en aquests moments, perquè els hi demanen els comuns en concret, perdoni que li digui jo perquè sí, això podria dir-ho vostè, però els comuns els estan demanant en aquests moments és que per frenar a Vox en concret, tots vostès aprovin el pressupost del govern espanyol. Gràcies. Les nostres condicions o les condicions dels grups parlamentaris a Madrid són les mateixes avui que fa una setmana, que fa dues setmanes, que fa un mes, que fa dos mesos. O hi ha una solució política pel conflicte polític, o hi ha una via dialogada i negociada, o no entraran a negociar els pressupostos generals de l'Estat. Això ha estat socialitzat tant amb el Partit Demòcrata com amb Esquerra Republicana. Nosaltres no ens sentim apel·lats per el resultat de les eleccions a la Comunitat Autònoma d'Andalusia. La nostra aproximació, repeteixo, l'aproximació dels dos grups independentistes a Madrid segueix sent la mateixa avui que fa una setmana. I per tant, nosaltres seguim apel·lant en el grup dels comuns a trobar-nos la setmana vinent, amb feina feta després d'haver fet una primera reunió, després d'haver creuat documents, però en cap cas tampoc ens pertoca negociar amb el grup dels comuns, el govern de la Generalitat, un pressupost, els pressupostos generals de l'Estat. Per tant, i acabo, el més calent està a la higuera pel que fa al tema que preocupa la gent, que és el pressupost de la Generalitat de Catalunya, el més calent a la higuera. El pressupost de la Generalitat avui està més avançat que no pas estava la setmana passada, perquè ja hem tingut les primeres reunions, estem analitzant documents i seguim amb la ronda de reunions. El calendari no s'ha vist alterat, ni el dels pressupostos generals de l'Estat per la seva banda, que estava com està, ni la previsió que teníem dels pressupostos de la Generalitat, i seguim mantenint la confiança en la feina que s'està fent des del Departament d'Economia i de poder arribar a un acord amb el grup parlamentari dels comuns. Sí, aquí. Sí, parece que no ha contestado al tema de la posició del govern. Fem les de castellà al final. Bueno, me da igual, puedo contestar en català. Vale, ho dic perquè ho fem així cada setmana. Bueno, però jo li puedo preguntar en castellano, supongo. Pregunto. Vale, sí, sí. Vale. Me parece que no ha contestado el compañero que ha preguntado sobre la posición de su gobierno respecto a las manifestaciones del día 21 de diciembre y creo que tampoco, es decir, me parece que no ha contestado, si la ha contestado se me la puede repetir, y tampoco si desde el Departamento de Interior se van a tomar medidas de seguridad para que la reunión del Consejo de Ministros se pueda realizar con normalidad. Gracias. La posició del govern és que la gent té dret a manifestar-se, que encara avui té dret a manifestar-se i, per tant, té dret a protestar i, per tant, garantirà aquest dret, igual que garanteix, en qualsevol dels casos, la seguretat de tothom a Catalunya. No hi ha cap diferència en aquest cas o en qualsevol altre en quant a la posició del govern de la Generalitat en tant a manifestacions i protegir l'ordre públic. Entiendo que están de acuerdo entonces con las movilizaciones del 21D.
Estem d'acord amb que la gent té dret a protestar, sí, avui, sempre i d'aquí un mes. Fa un any, precisament, el líder de Podemos, Pablo Iglesias, va culpar l'independentisme de l'auge de l'ultradreta en Espanya. M'agradaria saber si és veritat el que diu vostè, és a dir, que els resultats són dels que van participar, no de les persones, tal, però no sé si més enllà d'una lectura completament andalusa, una lectura nacional del resultat de Vox, quin seria per part del govern i si descarta de totes que hi hagi algun cap de responsabilitat en l'auge de l'ultradreta per part de l'independentisme. És que nosaltres hem alertat de que aquesta ultradreta existeix, nosaltres hem alertat de que no s'ha fet la transició com s'hauria d'haver fet, que les coses no han canviat com haurien d'haver canviat. Per tant, tu no despertes una cosa que no existeix. Això ja hi era. Si fa un any doncs des de l'entorn de Podemos també estaven alertats amb això, doncs es pot anar treballant conjuntament en que no passin certes coses, però aquí, i no em refereixo a Podemos, però sí a altres partits polítics, han decidit homologar segons quin moviment, han decidit homologar doncs, partits polítics amb els quals ara estan escandalitzats. Ja en el seu moment, des de les diferents formacions, i a més en aquell moment estàvem just iniciant la campanya electoral, també es va repetir. Crec que en aquest sentit hi ha una part que compartim amb Podemos, i és que doncs, hi ha moltes reminiscències del franquisme que són ben vives en les estructures de l'Estat i que això ho transmet també a la societat, i per tant estem aquí i per part del, per exemple, del govern espanyol, l'única que no decisió sinó paraules que es van prendre era la possibilitat de que el dictador sortís del Valle de los Caídos, però tampoc una gran transformació en totes les altres implicacions que encara té avui dia. Per tant, és que nosaltres sempre ho hem denunciat que existia, i per tant ens sorprèn que, no en el cas de Podemos, però en el cas d'altres formacions polítiques, ho descobreixin ara. Però, consellera, perdoni, jo diria que vostè per edat no va viure la transició. Sempre que els, és a dir, només critiquen la transició la gent que no la va viure. Perquè els que la vam viure sabem que van haver-hi diverses tentatives de cop d'estat i van anar de pèls. Vostè em pot dir exactament, quan critiquen la transició, exactament què critiquen i què haurien fet diferent? Jo vaig viure la transició perquè vaig néixer just quan començava la transició. El que no vaig viure és el franquisme, però em sembla que la transició sí que hi vaig arribar, diguem-ne. El fet de que tinguem una estructura judicial com la que tenim, que és hereva del franquisme, que això dona els resultats que dona, no només quan es persegueix l'independentisme, no només quan es persegueix l'1 d'octubre, sinó quan s'està perseguint sistemàticament drets i llibertats, quan s'estan vulnerant també drets de les dones, en el qual hi ha un lligam molt clar amb alguns dels posicionaments de Vox, quan se segueix donant privilegis a la família Franco, quan se segueix donant privilegis fiscals a la Fundació Francisco Franco, que ha de venir al Parlament Europeu a dir que aquests posicionaments no són correctes, quan es dona empara en els casos com en el cas de Blanquerna, quan no s'ha fet una memòria històrica, quan segueix estant gent a les cunetes. Em sembla que hi ha exemples que està denunciant la societat civil des de fa molt de temps, dels quals s'ha decidit fer veure que tot allò no va existir en lloc de fer una explicació del que va passar i intentar posar-hi remei. I això dona conseqüències encara avui dia. Deixi'm fer-li dues preguntes més. Vostès no se senten responsables de l'ascens de Vox? Perquè, clar, aquests senyors no els coneixen ningú fins que es van personar com a acusació particular al jutjat número 13. I segona, no sé si em podria dir quants consellers, secretaris generals, directors generals, diputats, etc., se solidaritzen amb la vaga de fam. Això vol dir que fan vaga de fam? Crec que les persones que fan vaga de fam estan anunciades. Són els presos polítics i és el que estan fent. Solidaritzar-se donant recolzament, fent reconeixement i fent d'altaveu del que estan fent, ja ho han fet els partits polítics, els grups parlamentaris i les persones a nivell individual que han decidit fer-ho. I en qualsevol cas, no, nosaltres no ens sentim responsables que ens hagin portat en el jutjat número 13, no ens sentim responsables que ens hagin detingut, ni ens sentim responsables de que ens estiguin perseguint per intentar impulsar la democràcia a Catalunya.
Queden en català? No? Preguntes en castellà? No sé si nos podría resumir un poco la declaración que había hecho al inicio sobre la vaga FAM y también si nos podía hablar del ascenso de Vox y de la posición que tienen sobre las protestas del 21 de diciembre con el Consejo de Ministros. Y sobre el Consejo de Ministros también le quería preguntar, usted dice que no se ha hablado sobre ese Consejo, ni se les ha preguntado, ni han acordado tampoco una fecha para el señor Sánchez y Torra, pero desde hace tiempo existen unas reuniones bilaterales entre los diferentes departamentos. Entiendo que en esas reuniones sí que se está hablando de decisiones que a lo mejor se van a tomar y que se van a anunciar ese 21 de diciembre. Vale, empiezo por la última, pero tú me recuerdas algunas de las otras. Hubo una primera comisión bilateral, la del 1 de agosto, que dio lugar a luego diferentes comisiones bilaterales en diferentes ámbitos, infraestructuras, economía y recursos, conflictividad en los tribunales. En el caso de infraestructuras, los acuerdos no se han materializado. De hecho, en la del 1 de agosto se recuperaron los acuerdos que ya se habían llegado a cabo con el anterior gobierno del PSOE y que no se han llevado a cabo, como son el pago de la disposición adicional tercera, acuerdos sobre la autonomía de ciertas infraestructuras estratégicas en Cataluña, algunas de las obras que se deberían de realizar, y todo esto que se revisó en la reunión del 1 de agosto no se ha llevado a cabo. De allí derivaron distintas reuniones, algunas de las cuales han tenido acuerdos parciales, como fue la retirada del recurso en la universalización de la sanidad pública, pero en otras todavía están en el limbo, digamos, todavía por acabar de solucionar. En el caso de las infraestructuras y en el caso concreto de la disposición adicional tercera, hubo una reunión en la cual creo que estaba el ministro Ábalos y estaba el conseller Calvet por la parte de la Generalitat, en el que no se llegó a un acuerdo en cómo se debería interpretar, que nuestra posición es que debería haber interpretar como se interpretó la última vez, la disposición adicional tercera. Ha habido algunos acuerdos sectoriales, que son básicamente estos. Podría ser que hubiese acuerdos en algunas de las otras leyes, la de ciberseguridad, y ha habido el acuerdo sobre la ley de vivienda, el acuerdo interpretativo que se llevó a cabo hace un mes, más o menos, que el conseller Calvet también dio explicaciones y que se reunió con el grupo impulsor de la ILP que se llevó al Parlamento de Cataluña. Y más o menos estos han sido los acuerdos. Se está intentando trabajar en otros ámbitos, en el ámbito pues del techo de gasto para poder incluir pues pagas dobles, etcétera, etcétera. Pero los acuerdos son estos, más o menos, ¿eh? Pero la reunión, lo que tendría que celebrarse en el 21 de diciembre o en el día que tenga que ser, también como vuelta de la reunión que celebraron el presidente Sánchez y el presidente Torra en Madrid, bueno, va en torno a una solución política y no sectorial de los problemas. Por tanto, se ha estado trabajando en los dos planos, pero últimamente con menos frecuencia, digamos, que en los primeros meses. Pero entonces sí que se está hablando para llegar a acuerdos y que a lo mejor se van a anunciar ese día. Es que daba a entender que era un Consejo de Ministros que no les tenían en cuenta para nada. Ah, no, no. Estoy hablando de las relaciones que tenemos a nivel bilateral. Nosotros sobre el contenido del Consejo de Ministros no tenemos ninguna información. Si en el Consejo de Ministros aparecerán todas estas cosas que venimos reclamando desde el mes de junio, en este momento lo desconocemos. Y simplemente me he olvidado también comentarle, tengo entendido que el señor Torra ha dicho que no se va a reunir con Pedro Sánchez cuando venga el día 21, que él quiere que venga en otra ocasión solo para esa reunión. Claro, yo le pongo un ejemplo. Si yo me voy a Nueva York porque me mandan por trabajo y tengo un amigo allí, aprovecharé y haré las dos cosas, visitarlo y trabajar. ¿Qué problema hay en que no se puedan encontrar ese día o en ese momento? ¿Qué es lo que le impide al señor Torra reunirse con Pedro Sánchez el 21? El presidente Torra invitó al señor Pedro Sánchez que viniese después de la reunión que habían tenido. El compromiso por ambas partes
entendemos que es que sea una reunión no protocolaria, sino una reunión de trabajo, en el marco de reuniones de trabajo, en el marco de caminar en busca de una solución política, el presidente Sánchez siempre es bienvenido. La información que nosotros hemos transmitido es que, dada la situación política actual, entendemos que la respuesta del presidente Sánchez debería ser una reunión de trabajo, no una reunión protocolaria. Porque entendemos que no tiene sentido, después de 6 meses, después de 5 meses, de hecho, o 6 ya casi, que se reunieron en la Moncloa, que lo que venga a hacer el presidente Sánchez sea visitar el Palau de la Generalitat. Entendemos que si hay voluntad de la reunión, es venir a una reunión de trabajo que esté previamente trabajada por los dos equipos. Y ahora mismo esto no está pasando. Ahora, si el presidente Sánchez quiere que la reunión el 21 de diciembre o el 8 de enero sea una reunión de trabajo, tiene siempre las puertas abiertas. Perdón, le hago más preguntas. Sí, sí, los comentarios las has hecho todas y confío. Sí, no, y a medida que también me interesaba el tema de los presupuestos. Usted ha dicho que ya pusieron una condición para aprobar los presupuestos generales, que era un gesto, bueno, un acuerdo, una decisión sobre el tema de los presos. Pero también se está diciendo que los comuns, y entiendo que también el PSC, ponen la condición para aprobar los presupuestos en Cataluña que aprueben los de España. Entonces, es como un pez que se muerde la cola. Al final, si ustedes no hablan sobre los presupuestos españoles porque ponen una condición que impide los otros, da igual que se vayan reuniendo esta semana, la anterior y la siguiente, porque alguien tendrá que ceder en algún momento. Nosotros no ponemos como condición la situación de los presos, ponemos como condición una solución política al conflicto. Y esta ha sido nuestra aproximación al gobierno de Pedro Sánchez para aprobar sus presupuestos por parte de los grupos independentistas en Madrid. En una primera instancia, el grupo de los comuns, de los comunes y del entorno también de la alcaldía de Barcelona, que es una propuesta que en primera instancia la lanzó la alcaldesa Colau, fue de negociar los 3 presupuestos a la vez. Y en ese momento nosotros entendemos que si alguien tiene que liderar lo que fuese la negociación de los presupuestos generales del Estado, es el propio gobierno del Estado y no la alcaldesa de Barcelona con el gobierno de la Generalitat. Y por tanto, nosotros en esta primera oferta que ella hizo hace ya unas semanas, nos abrimos a la posibilidad de intentar trabajar conjuntamente los presupuestos de la Generalitat, que los tiene que aprobar el Parlament, con los presupuestos del Ayuntamiento de Barcelona. Y entendemos que este es un contexto político en el que se puede trabajar, pero nuestra posición respecto a los presupuestos generales del Estado es una relación con el Gobierno de España, del cual no forma parte ni la alcaldesa de Barcelona ni nosotros mismos. Por tanto, estar negociando el Gobierno de la Generalitat con el Grupo Parlamentario de los Comuns el presupuesto general del Estado nos parece extraño y, por tanto, este no es el camino que nosotros hemos marcado. Hemos tenido una primera reunión con el Grupo Parlamentario de Comuns y estamos emplazados a la semana que viene a seguir trabajando. Nos hemos intercambiado información y ahora los respectivos equipos pues la están estudiando para seguir aproximando posiciones. De lo que le preguntaba antes, simplemente sobre el ascenso de Vox, sí, y la declaración que había hecho al inicio. Sí, la declaración del inicio, que es una declaración institucional por parte del Gobierno de la Generalitat esta mañana, se basa básicamente en el mismo comunicado que hicieron público el sábado Jordi Sánchez y Jordi Turull, a los dos primeros presos políticos que iniciaron la huelga de hambre y que posteriormente, a las 0 horas de hoy martes, se han añadido pues el conseller Rull y el conseller Forn. Básicamente lo que se expresa en la declaración institucional es la solidaridad absoluta con esta decisión que han tomado, pues ahora ya son 4 presos políticos, que entendemos que es una decisión compleja, que es una de las formas de protesta más duras, más dignas y más valientes que ofrece la no violencia, que es esta huelga de hambre indefinida, y que nosotros, de alguna manera, también con la declaración por parte del Gobierno, hacemos servir de altavoz, porque precisamente por su condición de presos, pues ellos no hay imágenes, no hay voz, ellos no tienen la manera de comunicarse más allá
de las entrevistas que se les permite hacer a la ciudadanía y, por tanto, también entendemos la declaración institucional pues como una manera para dar altavoz a su protesta que han decidido hacer de manera personal y voluntaria cada uno de ellos. Y respecto a lo de Vox, nosotros venimos alertando hace mucho tiempo de este riesgo, nosotros venimos alertando hace mucho tiempo de la existencia de movimientos de la ultraderecha, lo hemos sufrido en primera persona, hace un año y medio que se está instruyendo la causa en el juzgado número 13, la causa que luego provocó las detenciones del 20 de diciembre, la causa que luego muchas de estas partes se han ido, por la cual se detuvieron a compañeros nuestros del gobierno, y parte de estas piezas se han ido pasando al Tribunal Supremo. Mientras nosotros denunciábamos esta situación, ha habido fuerzas políticas en Cataluña, pero también en España, que se han ido manifestando en las mismas manifestaciones con Vox. Entonces nos parece un poco sorprendente que aquellos mismos que acudían a manifestaciones que no se han solidarizado en ningún momento con las cosas que iban pasando a raíz de las actuaciones de Vox y que han estado homologando las actividades de Vox durante todo este tiempo, ahora se sorprendan cuando está en peligro pues su posición en la Junta o su importancia dentro del Parlamento andaluz. Entonces, bueno, nosotros ya llevamos mucho tiempo alertando de que esto pasa y parecía que en aquel momento no interesaba a nadie escuchar nuestra voz de alerta. No sé si me ha quedado ninguna de las que... No, gracias. Yo le quería preguntar aquí, a la radio. Ah, perdona. No, también en castellano, si podía hacer la reflexión que hacía antes sobre las protestas del día 21, diciendo que había una cierta percepción de que igual este Consejo de Ministros era una provocación, y también sobre, le quería preguntar también sobre la denuncia del presidente a Juan Marín. Sí, en su momento el presidente a Cataluña ha estado muy presente en las elecciones andaluzas, no por nuestra voluntad, porque entendemos que se debería de haber hecho una campaña pues en favor de una Andalucía mejor, en favor de su economía, de su sociedad, de sus ciudadanos, y nos ha sorprendido que el elemento nuclear de esta campaña ha sido Cataluña. Entonces, para no entrar más en este tema y que nadie lo pudiese aprovechar o nadie lo pudiese usar como excusa, y ni para bien ni para mal de ninguna de las fuerzas políticas, y respetar un proceso electoral que no siempre en todas partes se ha respetado, de no interferencia, digamos, pues el presidente Torra decidió esperar a que esta campaña acabase antes de emprender acciones legales de defensa de unas declaraciones que se hicieron contra él, y por tanto en este marco pues ha esperado esta semana para hacerlo. Y el 21 de diciembre la percepción, porque todos hemos visto las manifestaciones o las expresiones de parte de la población, pues hay la percepción social de que tiene un punto de provocación que justo la reunión del Consejo de Ministros sea en Barcelona el 21 de diciembre. Quizás no se ha buscado expresamente la fecha, pero como mínimo no se ha prestado la suficiente atención. El 21 de diciembre justo será el primer aniversario de las últimas elecciones al Parlamento de Cataluña, unas elecciones que se ganó por parte del independentismo con mayoría absoluta y que desde entonces las diferentes fuerzas del movimiento independentista pues han denunciado que no se ha permitido aplicar los resultados. Entonces, hay partes de la sociedad que pueden considerar que justo hacer el Consejo de Ministros en Barcelona, que en un momento en el que no se ha avanzado de las palabras iniciales de un gobierno del presidente Sánchez a hechos reales, y en una fecha como es el 21 de diciembre, pues hay parte de la población que lo puede estar interpretando como una provocación. En este contexto, por parte del Govern de la Generalitat, en este y en cualquier otro, nosotros tenemos la obligación y la convicción también que se ha de respetar el derecho a manifestarse y el derecho de la gente a poder expresarse con libertad en nuestro país. Consejera, perdone. Sí, dígame. Pero ¿no se da cuenta que no hay ningún gobierno en Europa Occidental que dé apoyo a una huelga general, implícita o explícitamente? No sé si ha visto lo que ha pasado en Francia. Si aquí pasa algo similar, lo digo por los disturbios, etcétera, etcétera. Si aquí pasa algo similar, ustedes, en cierta manera, serán responsables moralmente. ¿Cree que no hi ha cap govern a l'Europa Occidental que li estigui dient a la gent que no es pot manifestar?
i que no es pot expressar lliurement, com sí que està passant en el govern espanyol. Aquest és el context en el que nosaltres, ens movem. Una cosa és una manifestació i altra és una huelga general. Si ens pregunteu si la gent té dret a manifestar-se, si la gent té dret a queixar-se, si la gent té dret a protestar, evidentment sí. Que la nostra voluntat i que la nostra feina ha de ser en que aquestes protestes, aquesta manifestació es faci de manera cívica i pacífica, també, sempre. Però dir-li a la gent que perquè a França passa una cosa o en un altre país passa una altra no té dret a manifestar-se, aquest és el risc en el que deriven alguns països autoritaris a frenar el dret a manifestació, que és una garantia de la democràcia en el país. Mi pregunta anterior era si el gobierno respalda, no si permite la manifestación del 21 de julio, porque creo que igual no nos hemos entendido. Perdona, el gobierno no convoca manifestaciones para de cara al 21 de diciembre. No pregunto si la convoca, sino si la respalda. Es que lo del 21 de es una huelga a parar Cataluña, quiero decir, lo digo porque no es una manifestación. El 21 de no hay ninguna huelga, el 21 de ahora mismo no hay ninguna huelga convocada. Los CDR lo han anunciado. En este momento, el 21 de diciembre, no hay ninguna huelga convocada. Y esta es la realidad, hay unos mecanismos para convocar huelgas y ahora mismo no hay ninguna huelga convocada en Cataluña. Y por tanto, no nos vamos a manifestar sobre potenciales futuribles de lo que pueda pasar el 21 de diciembre cuando ahora mismo no hay ninguna huelga convocada. Deu, gracias.